Després de dues jornades perdent punts, el Martinenc s'ha reafirmat com a líder del grup 2 de Primera Catalana. Els vermells han estat molt superiors a un Andorra que no ha posat en problemes els locals. L'heroi del partit, sense cap dubte, ha estat Ferran Alabau. El davanter ha obert la llauna al minut 14 amb aquesta obra d'art. I no n'ha tingut prou amb un. A la segona part ho ha tornat a fer, però aquesta vegada des del mig camp. L'afició que avui ha anat fins al camp no podia creure el que estava veient. L'Andorra, que ha jugat una hora amb un jugador menys, no ha pogut aturar un Martinenc que no en tenia prou i buscava el tercer. Un tram final de partit espectacular dels vermells ha fet pujar el 3-0 al marcador. Aquest cop ha estat Roland Garros, qui ha aprofitat un rebot després d'una gran jugada de Kilian. Teníem de trencar la dinàmica de dos empats i era important guanyar avui, per això li donava aquesta importància a aquest partit. Des del punt de vista del rival i des del punt de vista de la nostra situació, que evidentment quan un equip va a dalt ha de ser un equip ferm i un equip amb personalitat, no? I nosaltres volíem guanyar avui per això, per donar un pas de personalitat i de fermesa per continuar. Aquesta 11a jornada ha estat positiva per al líder, que a part de retrobar-se amb la victòria, també ha tornat a mostrar la seva millor versió.